Unió Mallorquina ja ha decidit qui serà el seu candidat a les eleccions a l'Ajuntament de Palma. Es tracta de l'actual president del comitè local, Marc González. La formació ha avançat avui la presentació del candidat, que es farà dilluns que ve al capvespre. En els darrers mesos s'havien sonat els noms del vicepresident Miquel Munà i de l'actual portaveu a cort, Llorenç Palmer, com a possibles aspirants a la batllia palmesana.